Un certificat de professionalitat és un títol oficial que acredita qui l'obté que és competent professionalment per desenvolupar una activitat laboral. És una formació modular, flexible i accessible, adaptada a cada moment, tant professional com vital de la persona, que permet l'adquisició d'acreditacions oficials de forma gradual, possibilitant l'acreditació parcial. Els certificats de professionalitat reconeixen i acrediten les qualificacions professionals per desenvolupar les funcions d'un lloc de treball. Cada vegada hi ha més sectors que valoren o exigeixen aquests certificats per poder treballar. Suposen, per tant, una excel·lent via d'entrada al mercat laboral. Permeten la convalidació parcial amb els estudis de formació professional del sistema educatiu. A Catalunya, els títols dels certificats de professionalitat són expedits pel Servei d'Ocupació de Catalunya. Són vàlids a tot el territori espanyol i faciliten la mobilitat laboral dins la Unió Europea. Existeixen 5 nivells de qualificació en funció de les competències que requereix el lloc de treball. Pel que fa a les especialitats, existeixen diferents certificats de professionalitat associats a les 26 famílies professionals. Dins de cada família pots trobar els certificats de professionalitat dels diferents nivells. En el cercador d'especialitats formatives del Servei d'Ocupació de Catalunya podràs escollir l'especialitat que més t'interessi. Poden accedir a fer aquest tipus de formació les persones entre 16 i 65 anys. Segons el nivell de qualificació, cal complir uns requisits acadèmics. Si no disposes d'aquesta formació o no la pots acreditar, cal superar unes proves d'accés del mateix nivell que s'exigeix. Tots els certificats de professionalitat contenen un mòdul de pràctiques professionals no laborals en empresa. Si vols continuar estudiant, pots convalidar els estudis del certificat de professionalitat parcial o complet amb formació professional del sistema educatiu, sempre que tinguis els requisits acadèmics d'accés a la formació reglada. Si vols cursar un certificat de professionalitat, pots fer-ho a qualsevol centre homologat pel SOC. Foment de Terrassa és un d'ells. Es tracta d'una formació subvencionada, sense cost directe per l'alumnat. Ens pots trobar a carretera de Martorell, número 95 de Terrassa, al telèfon 93 789 1111 i al web www.terrassaocupació.cat.